Com era previsible, la subhasta del vedà de caça de Sueca, celebrada ahir diumenge al Bernat i Baldoví, no només no va batre el rècord de recaptació fixat l'any passat, sinó que va patir una merma d'ingressos superior a un 30% respecte a eixe 2007. La crisi econòmica es va notar entre els caçadors, que no es rascaren la butxaca tant com en altres ocasions. Ni les optimistes prediccions pel que fa a la presència d'aus aquàtiques al parc natural de l'Albufera capgiraren la situació. A la fi es recaptaren 241.200 euros, 117.780 menys que l'edició anterior. El lloc més car fou esta vegada el 10 de les Noves, a la partida de la Corretxola, pel qual es pagaren 17.000 euros. En segon lloc va quedar la 21 de les Noves, a la partida del Malvinar, amb 14.800 euros. D'esta manera, les cues, el matoll o la mota no foren les més preciades pels caçadors. Una dada que reflecteix a les clares el que va ocórrer és que només per 5 de les 63 replaces subhastades es pagaren més diners que l'any passat. La resta caigueren en picat. Al claustre de la Biblioteca Suecana es lliuraren divendres passat els tercer premis Miram. El gran triomfador de la nit fou el curt titulat Rascallú el Garrepa, un homenatge al cinema mut que va mereixer el primer premi. Els catalans Mingo i Tristam no pogueren assistir a replegar el guardó, en canvi s'hi enviaren este missatge en agraïment pel premi. Hola, bona tarda, bona vespre. Res, només tres coses, ràpidament. En primer lloc, demanar disculpes perquè no podem ser aquí físicament, com podeu comprovar, tenim compromisos de viatges i de fet som fora físicament del país, no hem pogut venir, em sap molt greu, tant amb en Xevi com un servidor. Ho sentim molt, ens hauria agradat moltíssim poder estar aquí. En segon lloc, agrair al festival que hagin projectat la pel·lícula i encara més que, mira, que hem guanyat un premi, no hi estem habituats a guanyar premis. I en tercer lloc, també agrair que hi hagi festivals com el vostre que entre tots ajuda una mica a potenciar i tirar endavant la nostra llengua, que sigui valencià, sigui català, diguem-ne com vulguem, és la nostra i no n'hi ha cap altra. Si no ho fem nosaltres, no fa ningú. Moltes gràcies. El segon va ser per a Frankie es transforma, un curtmetratge d'animació de poc més de 3 minuts de durada, dirigit pel xiquet Carles Gómez. Esta producció va aconseguir un doblet, ja que també va ser el que més vots va rebre per part dels assistents al festival. Pel que fa a la secció escolar, el Col·legi Públic Cristóbal Colón de Benetúser es va fer amb el primer premi amb la producció La reina de la nit, que també va ser la millor valorada en les votacions populars. És un projecte que comença en agost del 2007 i després ja vam començar a treballar amb l'Ajuntament de Benetúser, amb el poble, 90 xiquets i xiquetes, que ara els que han vingut, ara, ells dos per exemple són de 6è, que l'any passat estaven en 5è, i amb el suport de totes les famílies. O sigui, anirem un mogolló de gent treballant, uns 8 mesos i per a 15 minuts tenim unes 90 hores al voltant de metratge. El segon premi va anar a parar a l'Institut d'Educació Secundària Blasco Ibáñez de Cullera per la síndrome del caragol, un treball en el que participaren els alumnes de quart d'ESO. Les entitats bancàries, la Caixa i Caixa Catalunya, tornaren a donar suport al festival, impulsat en 2006 per Sueca Televisió, amb el propòsit de fomentar la producció audiovisual en valencià. La colla de Dolçaina i Tabal Tabalaina ha fet 10 anys. Dissabte passat donaren inici els actes commemoratius que succeiran durant 7 mesos fins al maig de 2009. Fou una jornada lúdica que va incloure una cercavila amb arribada a la plaça de l'Ajuntament. Allí el suecà Josep Lledó va dirigir el muntatge d'una muixaranga horitzontal. S'obren les paraules. Per la vesprada hi hagué una xarangà pels carrers de Sueca. Els integrants de Tabalaina gaudiren, doncs, d'una jornada especial, esmorzant, dinant i sopant junts. Ja de nit, la festa va concloure a la sala Braham de Riola, amb l'actuació de 3 fanball. Actualment, Tabalaina està desenvolupant una tasca formativa a diversos pobles de la Ribera, treballant la música de Dolçaina i Tabal amb un total de 4 ensenyants, tant des de la vessant tradicional i funcional estricta de tots dos instruments, com en l'acompanyament de danses, cantadors, filades de moros i cristians, comissions de festes, actes socials, concerts i cavalcades.
La Falla Plaça de Cervantes va celebrar dissabte passat un altre dels actes previstos per commemorar el seu 50 aniversari. El casal de la comissió es va transformar per un dia en un poblat més propi d'una pel·lícula de vaquers. I com no podia ser d'una altra manera, els assistents es posaren en el paper, disfressant-se per estar a cort amb l'ambient del llunyà oest. La festa, anomenada Far West Swekanish, va tindre per damunt de tot un protagonista. Este bou de 500 quilos va ser devorat pels presents després d'hores i hores al foc. Part del veïnat també es va afegir a la festa. L'originalitat i la diversió en la festa organitzada per la Falla Plaça de Cervantes fou total. Si no, veig en este concurs de doma del Búfalo Loco. Els millors domadors foren premiats, com també els portadors de les millors disfresses. Dos flautes travesseres, una per a la Unió Musical i l'altra per a l'Ateneu Musical. L'empresa d'instruments musicals, Consolat del Mar, va fer entrega el passat divendres al despatx de l'alcaldia d'aquestes dos flautes, regal que ha volgut fer esta distribuïdora a l'Ajuntament de Sueca. Tenim una amistat indirecta i sabíem que Joan estava fent una bona labor així en Sueca i hem tingut el detall de fer aquesta inversió. Sempre pensem que portar-se bé amics té el seu retorn i bé, en aquesta il·lusió hem vingut, en fer amics i estar a gust amb la gent de Sueca. Pensem que la flauta és un instrument, és segurament dels més antics que coneix la humanitat. La flauta travessera és un instrument molt evolucionat, que té molta demanda i pensem que farà una bona labor el xiquet o la xiqueta que la puga necessitar. És conèixer també a la persona que d'alguna manera volia col·laborar amb l'Ajuntament de Sueca, va dir, doncs, el donaré una flauta travessera. I jo li vaig dir, en Sueca tenim dos bandes i tindrem un dilema. Poden ser dos, i ell molt amablement va dir dos flautes travesseres, i per tant jo el que penso és que a l'Ajuntament no li fa ninguna falta i aquí realment li donaran un ús adequat, seran a les dues institucions musicals que tenim a Sueca. Per tant, vaig decidir que en un acte bonico, doncs, donar-ho tant a l'Ateneu com a la Unió Musical, perquè ells segur que en farien un bon ús d'aquest instrument musical. Els alumnes d'aquestes dues societats musicals comptaran per al seu aprenentatge i gràcies a aquesta iniciativa amb el més antic de tots els instruments de vent. Estem molt agraïts perquè tot el que siga rebre sempre és bo perquè la societat creix, té alumnes i sempre pues, un instrument, si és per començar, sempre és una bona ajuda per a la societat tindre un xicot remanent perquè l'alumne s'inicia i després ja pues, ella va il·lusionant-se i nosaltres, i aquest alumne, sempre, si tenim un remanent, sempre ens beneficia a tots. Tot el que sigui una aportació com està, encanteix de la vida. Ja teníem relació en aquesta casa i bueno, molt contents dels seus servicis. I al Saló de Plens del Marín de Barraquetes, a un acte presidit per Jordi Sant Jaime i la vocal de cultura Marisa Carbó, la mateixa empresa va lliurar també un instrument musical per a cada un dels alumnes de l'Escola de Música d'esta entitat local menor. Acte que va comptar amb la presència de tots els professors de les distintes especialitats i al que l'alcalde va pronunciar unes paraules en senyal d'agraïment pel gest que ha tingut esta casa d'instruments musicals. I repassem ara alguns dels resultats esportius que ens ha deixat el cap de setmana. En bàsquet, segona victòria de la temporada del Club Bàsquet Sueca a la primera divisió nacional. A Manises, Club Bàsquet Manises A70, Club Bàsquet Sueca 77. Triomf també del Díster davant l'Escolàpies C per 110 a 38 i derrota dels júniors d'obres i projectes de la Marchal al Xemesí, 67 a 41. En futbol, el Sueca va empatar a Massanassa sense gols. Mentrestant, l'equip veterà es va imposar davant el líder, el Silla, al camp de l'Infantil per 2-1. Marcaren per part dels nostres Dioni i Forquet. A la segona regional, el Perelló caigué al camp de l'Esperança de Silla per 2-1.